El passat diumenge 22 de gener el mal temps va fer la guitza a Sant Pol de Mar. Els infables programats perquè els petits gaudissin de la festivitat de Sant Pau es van haver de suspendre per culpa del temporal i el vent. De totes maneres, les activitats que estaven previstes dins de l'embalat sí que es van poder celebrar. Per començar, els veïns de Sant Pol van poder gaudir d'unes classes de swing d'allò més entretingudes. N'hi havia que semblava que ho havien fet tota la vida. Tenim uns alumnes d'Arenys que són de Sant Pol i han organitzat aquesta ballada i ens van convidar a punxar i a fer una classe oberta i bé, estem molt contents perquè la veritat és que jo personalment m'he sorprès de que vingués tanta gent, que tingués ganes d'aprendre el ball, no? La classe ha sigut molt divertida, la gent els ha sortit molt dinàmica, molt receptius, hem connectat molt. Després de les classes, música i pista lliure per ballar al gust de cadascú. I un cop l'esquelet estava ben mogut, tothom a taula. Els veïns van compartir una arrossada popular. Quina pinta que feia, tu. I per fi dimecres 25, dia de Sant Pau. La població ho va celebrar amb una cercavila de gegants, la Fira de Sant Pau, que va omplir el carrer Nou de paradetes artesanes i amb una ballada de sardanes. Bé, aquesta és una festa precisament, diríem, de les més antigues, Marta? De les més antigues que tenim aquí a Sant Pau, perquè la Fira de Sant Pau es celebra, bé, no tenim ni data, no? Podríem dir de quan, perquè era quan la gent tots treballaven i aquesta fira precisament era una fira molt important, no solament a Sant Pol, sinó a la comarca. Hem tingut la sort de que hem pogut continuar amb la tradició i a més, doncs bé, s'hi han afegit altres coses, doncs com són els actes culturals i els actes populars. Tot i el fred, la cercavila dels gegants va ser tot un èxit. La colla gegantera de Sant Pol té futur, molt futur, tots preparats, música i acció. I per últim, la traca final. Els gegants van arribar a la plaça Torrent a Roser, això sí, després d'esperar cívicament que el semàfor per creuar la via del tren es posés en verd. I au, el moment més esperat. Un cop van acabar les sardanes, la colla gegantera de Sant Pol va oferir el tradicional ball de l'Almorratxa, que explica la llegenda dels gegants de Sant Pol.